On està ell? Bona vesprada. Gràcies per la vostra assistència. Estem ací per escoltar i tindre i gaudir del ponent. Ara ho presentaré. Però abans dir-vos que aquesta conferència està dins d'unes conferències que la Coordinadora d'Associacions per a la Memòria Democràtica del País Valencià organitza, que també donem les gràcies. Vaig a passar ja a presentar a David Lliran i Ferón. Nascut a Palma el 1966, és doctor en Història i professor titular d'Història Contemporània de la Universitat de les Illes Balears, des de l'any 2017. N'hi ha molt d'eco, no? Estan bé? Tu lo tens ahí obert o tancat? Està tancat? Bé, continuem. Ell està especialitzat en l'estudi del moviment obrer, la repressió política, les condicions de vida i les relacions de gènere durant la Guerra Civil i el franquisme, i és autor d'una vintena de llibres en uns títols molt suggerents, molt interessants. Entre altres, L'esquerra mallorquina i el franquisme, que va publicar en el 1994, La posició antifranquista i els comunistes mallorquins, 1939-1977, que va publicar en 1998, El Liberto Quiñones del movimiento comunista en España, de l'any 2000, Les Balears, sou el règim franquista... Ah, no, és que és en francès, lo estava llegint en valencià, disculpeu, és un títol en francès. Estava jo ahí, perquè després... Matilde Landa, de la Institució Libre d'Ensenyança a les Prisiones Franquistes, pense que és un dels seus llibres més, per a mi, ja dic jo personalment, més interessants, perquè em va descobrir aquest personatge, aquesta dona tan fantàstica, de la qual el professor David Lliran ens parlarà ara, dins de lo que és la solidaritat antifeixista també. Un altre llibre que va publicar és Treballadors, sindicalistes i clandestins, història oral del moviment obrer. La història oral també és una investigació que David Lliran treballa molt i molt bé. I també ens uneix, no?, el tema de les fonts orals, entre altres coses. També va publicar Aurora Picornell, una dona també fantàstica, un llibre interessantíssim que recomane, de la història al símbol, la va publicar en el 2016. També continuant en ella, Aurora Picornell, Feminismo, Comunismo i Memòria Republicana en el siglo XX, publicat en el 2018. Ateu Martí, 1889-1936, Anticlericalisme i compromís republicà, fa un parell d'anys que l'ha publicat. I l'any passat, Josep Massot i Muntaner, El combat per la història. Com he dit abans, uns títols dels llibres força interessants. També ha coordinat diversos volums col·lectius, com Repressió política, justícia i reparació. Jo l'estic parlant en valencià i en castellà, però m'enteneu, no? La memòria històrica en perspectiva jurídica. Este sí en valencià, Dona, guerra civil i franquisme, del 2011. Dona i lluita democràtica al segle XX, del 2012. La Casa del Poble i el moviment obrer a Mallorca, 1900-1936, publicat en el 2016. Les revolucions de 1917, Europa, Espanya i les Balears, del 2019, i Dones, treball, moviment obrer, Europa, Espanya i les Balears, 1868-1936, publicat aquest any. També dirigeix la col·lecció Quadres d'Història Contemporània de les Balears des de 1996. Ha publicat un centenar de treballs en obres col·lectives i en revistes d'investigació com Ayer
Hispania, Hispania Nova, Passado i Memòria, Revista d'Historiografia, Estudia Històrica Renal i Jornal, Els Catalans Estudis, of Catalans Estudis, això també ho tinc que llegir bé. Té 2 sexennis de recerca i un de transferència del coneixement. A més, tinc que dir que té una vinculació amb l'Associació Cultural Institut Obrer, tant per amistat com la seva participació com a assessor en el comitè de la publicació de la revista Lío, Lectures de l'Institut Obrer, revista de pensament i acció social. Per a nosaltres és un orgull tindre-lo en aquest comitè. En el personal compartim, com he dit abans, el nostre interès per la investigació a través de les fonts orals i la nostra passió per la història de les dones. Aquesta vesprada el professor Gerard ens parlarà de Matilde Landa i la solidaritat antifeixista durant la guerra i la postguerra. David, tens la paraula. Moltes gràcies. Bé, bona tarda. Se me sent bé? Molt bé. En primer lloc vull donar les gràcies a la coordinadora d'associacions de la memòria històrica del País Valencià i molt especialment a les bones amigues Rosa Brines i Cristina Escrivà. Efectivament compartim moltíssimes coses i som un admirador de la teva importantíssima obra en relació al tema de la història de les dones, al meu entendre modèlica, i clar, la gentilesa que han tingut de convidar-me a participar en aquest cicle de conferències unit en el fet de parlar precisament d'un personatge històric com és el de Matilde Landa, que com ha explicat la Cristina m'apassiona d'una manera enorme des de fa 30 anys, doncs evidentment és una gran alegria poder estar aquí, per tant parlar d'una figura al meu entendre essencial, una figura al meu entendre emblemàtica, perquè la seva trajectòria, com tindrem ocasió de veure ara, és molt representativa de tota una generació de dones que se varen comprometre en la lluita contra el feixisme, en la lluita per les llibertats democràtiques en els decennis dels anys 30 i dels anys 40. De tota manera, he dit que és emblemàtica, però al mateix temps també, pot semblar contradictori, la realitat és que Matilde Landa és un personatge poc comú. Perquè, clar, per un costat, Matilde Landa és coneguda, molts dels presents la coneixeran, com a militant comunista. Miquel Ferrà, un escriptor mallorquí, se va referir a ell a una frase bellíssima de l'any 42, poc després de la seva mort, parlant d'ella com una ànima diamantina lliurada a la mística comunista. Però, clar, la realitat és que Matilde Landa era molt més que una militant comunista. Tenia tota una sèrie de característiques, com ara veurem, molt peculiars. Estem parlant d'una dona amb un nivell cultural important, estem parlant d'una dona que s'havia format en el marc de la Institució Libre d'Ensenyança, una dona que va ser admirada per científics, per artistes, per escriptors del seu temps, Antonio Machado, Miguel Hernández, Juan Ramón Jiménez, etc. Per tant, estem parlant, en definitiva, d'una rara avis dins la militància política del seu temps, i jo crec que una de les biografies més singulars, encara que, com dic abans, sigui al mateix temps emblemàtica d'aquest període, i, d'altra banda, una de les més injustament oblidades d'aquestes tràgiques etapes de la nostra història. Jo crec que aquest desconeixement en part encara persisteix i, per tant, per aquest motiu jo dedicaré avui la meva intervenció, tot i que, evidentment, com ha dit la Cristina, indica el títol, me centraré d'una manera molt principal en els anys de la Guerra Civil i de la postguerra. Tanmateix, crec que sí que serà interessant fer una biografia global, és a dir, parlar també de qui era Matilde Landa, dels seus orígens i de la seva actuació fins que s'arriba a la Guerra Civil. Per tant, jo articularé la meva intervenció en 4 parts, com podem veure aquí. En primer lloc, em referiré als anys al seu entorn familiar, als anys d'infància, als anys de joventut, els seus primers compromisos militants. Veurem que ella neix l'any 1904, per tant, aquesta primera part agafaria fins a la Segona República, inclosa fins a l'any 1936, perquè és durant la República quan inicia els seus compromisos militants. En segon lloc, em referiré a la Guerra Civil i, com li comentava fa un moment a Cristina, serà una segona part molt valenciana perquè una gran part de la seva activitat durant els anys de la guerra precisament tenen lloc a la ciutat
de València i en connexió amb el conjunt del país valencià, i seran uns anys que veurem que són molt interessants perquè la trajectòria, l'activitat, el compromís de Matilde Landa en els anys de la Guerra Civil se centra en 3 àmbits que són molt representatius de l'activitat de les dones antifeixistes durant la guerra. M'estic referint a l'activitat de la sanitat pública dins l'Espanya republicana, m'estic referint al suport als refugiats, un problema de primeríssim ordre per l'Espanya republicana durant els anys de la Guerra Civil, i finalment a l'àmbit de la mobilització de la propaganda antifeixista. En tercer lloc, passaré ja als anys més durs, els anys 1939-42, és a dir, la seva detenció, el seu empresonament, acabada la Guerra Civil, i finalment, el seu empresonament que veurem que tindrà lloc a 2 presons, a la presó de Ventas, a Madrid, i a la presó de Palma, la presó de dones de Palma, i finalment la seva mort, ja veurem en quines circumstàncies, el 26 de setembre de l'any 1942. I per acabar voldria dedicar finalment uns minuts a referir-me un poquet a la postbiografia de Matilde Landa, que al meu entendre és quasi tan apassionant com la biografia, és a dir, tot el procés de construcció simbòlica, de construcció emblemàtica del personatge Matilde Landa, que esdevindrà una icona antifeixista i que de fet encara ho és. És a dir, una mica com ha anat evolucionant aquesta icona antifeixista que és Matilde Landa des de l'any 1942 fins ara, fins a l'any 2022. Per tant, hi ha feina i intentarem a veure si podem dir totes les coses que m'agradaria dir en el temps que amablement m'han proporcionat. La primera etapa, infància, joventut, primers compromisos militants. Matilde Landa va néixer a Badajoz el dia 24 de juny de l'any 1904. Com deia abans, ella pertanyia a una família benestant i culta, molt vinculada a la Institució Libre d'Ensenyança. El seu pare, Rubén Landa Coronado, de Badajoz, era un dels fundadors de la Institució Libre d'Ensenyança, era un advocat amb una gran militància política, era el màxim dirigent del republicanisme històric a Extremadura, era un advocat a més amb un fort compromís social i estava molt vinculat, era un estret col·laborador de noms que els hi sonaran a tots vostès, com Francisco Giner de los Ríos, fundador de la institució, el seu substitut, Manuel Bartolomé Cosío, amb el qual fins i tot haurà un emparentament familiar, o Nicolás Salmerón, el president de la Primera República, que, com tots recordaran, va dimitir abans de signar una pena de mort. Per tant, estem parlant d'una relació amb figures d'una primeríssima categoria dins el que és el moviment vinculat a la Institució Libre d'Ensenyança a l'Espanya de finals del segle XIX, començaments del segle XX. Era una família que era laicista militant i per aquest motiu ni Matilde Landa ni els seus germans foren batejats, o batiats, com dieu en valencià. Batejats, Mallorca deim batiats. Bé, no varen ser batejats, el qual veurem que té una gran importància, una gran significació en el final de la seva vida. Ella era la petita de 4 germans. La germana gran, Aida, no va tenir una gran significació política, però precisament per això va ser molt important en el final de la seva vida. Ja veurem per què, perquè va ser l'única que va quedar a Espanya. Per tant, és un nom que cal retenir, Aida Landa. I després hi ha altres 2 germans, hi havia molta diferència, ella era la petita amb molta distància, que eren Rubén Landa Vaz, catedràtic de filosofia, estret col·laborador d'Antonio Machado, renovador de l'educació a l'Espanya dels anys 20 i 30, amic també d'Unamuno, també una figura conspirador republicà, per tant, una figura important, i Jacinta Landa Vaz, una altra educadora important, també vinculada a la Institució Libre d'Ensenyança, sobretot a través de la residència de senyoritas, de la qual parlarem, fundadora de l'Escola Plurilingüe, i tant un com l'altre, és a dir, tant Rubén com Jacinta, se van exiliar a Mèxic l'any 1939. Com és la infància i l'adolescència de Matilde Landa? Matilde Landa passa la infància i l'adolescència a Badajoz. Des de petita està molt vinculada amb tots aquests escriptors, artistes que eren íntims
de la seva família, del seu pare, dels seus germans, s'escriu amb Juan Ramón Jiménez, quan ella té 10 anys, però té ja una vinculació amb Juan Ramón Jiménez, i té una educació, una formació que està plenament inserta dins els valors del krausisme i de la institució libre d'ensenyança. Tot i que és cert que en aquell moment a Extremadura no hi havia cap centre de la institució libre d'ensenyança, però possiblement vostès hauran sentit parlar d'un concepte molt interessant, que és el concepte d'institució difusa. Què és això? És un concepte que s'utilitza per referir-se a milers de joves espanyols que, sense ser formats formalment a un centre de la institució libre d'ensenyança, reben, se beneficien d'aquesta renovació educativa que impulsa la institució, perquè tenen mestres, tenen professors que sí que s'han format a la institució. I el cas de Matilde Landa és un cas molt clar, és a dir, ella està envoltada de professors, de mestres de la institució en els anys de la seva formació bàsica i batxillerat fins que arriba a Madrid l'any 23, com ara veurem. Una relació, per exemple, com vos deia, amb el senyor Cossío, també, Manuel Bartolomé Cossío, s'escriuen des que és petita, la filla de Manuel Bartolomé Cossío, Julia Cossío, és l'amiga íntima de Matilde, en fi, hi ha una relació molt, molt estreta. Té, per tant, ella una bona educació, atenció, bastant representativa del que és una senyoreta de classe benestant del seu temps. Perquè, clar, evidentment, estem parlant, no ho he dit, però se suposa, d'una família de classe mitjana benestant. I Matilde, en concret, rep l'educació que rebien en aquell moment les senyoretes. O sigui, en bona part a casa seva, amb professors particulars, en bona part, una formació cultural així mateix potent, però classes de piano, classes de francès, lo típic, però també d'altres idiomes, i d'altra banda és una formació molt completa perquè més realitzen viatges culturals per la península. I bé, tenim una sèrie de dades que al meu entendre són molt curioses. Matilde Landa, per exemple, quan té 16 anys ja tradueix del francès i publica traduccions del francès a la premsa d'Extremadura, i hi ha una magnífica col·lecció de cartes seves que jo quan vaig publicar el llibre l'any 2005 no els hi vaig donar massa importància, i ara que estic preparant un nou llibre sobre Matilde Landa que reconstruirà totalment aquell, aquestes cartes m'he donat que són una mina. Això ens passa de vegades als historiadors, no? Tornes a mirar la mateixa font 20 anys després i dius, bueno, escolta, això té més valor, no? Exacte, perquè se facin una idea, en aquestes cartes, Matilde Landa, per exemple, té les característiques pròpies de lo que seria una flapper del seu temps, és a dir, balla el foxtrot, una senyoreta moderna dels anys 20, no? Per exemple, és una de les seves característiques, però al mateix temps demostra que és una jove amb una mentalitat oberta, irònica, que, per exemple, tot el temps fa comentaris sarcàstics, fa uns quants comentaris sarcàstics, per exemple, sobre les pràctiques religioses del seu temps, que li agrada la literatura, que li agrada la naturalesa, les sortides al camp, que és una altra característica de la institució. Per tant, tot això fa que aquestes cartes siguin molt interessants i espero aviat poder donar a conèixer un poc les meves conclusions al respecte. Ella està un temps a l'Escola de Comerç de la Corunya, després torna a Badajoz, allà fa el batxillerat, se gradua l'any 1923 i l'octubre de 1923 se trasllada a Madrid a estudiar la carrera de Ciències Naturals. Clar, quan Matilde Landa se'n va a Madrid, que se'n va tota sola, no tenia en aquell moment ningú de la família a Madrid, des de Badajoz, a estudiar Ciències Naturals, no podem dir que fos una pionera del seu temps, perquè ja feia dècades que hi havia dones espanyoles que anaven a la universitat, però atenció, no deixava de ser una actitud transgressora i una actitud poc corrent. Pensem que en aquell moment, l'any 1923, les dones representaven un 3% dels estudiants universitaris que hi havia a Espanya. I en aquella època encara hi havia la idea, sobretot una senyoreta d'un lloc com Badajoz que se n'anés a Madrid a estudiar, que això podia posar en perill la seva reputació de senyoreta decent. Una senyoreta tota sola a Madrid. Per tant, en aquest sentit, ja és una actitud valent, rupturista. En l'any 23 no és una pionera, però sí
és un element interessant. I on s'allotja, quan arriba a Madrid, s'allotja a la residència de senyorites, que com ja hem comentat anteriorment, és una institució paral·lela a la residència d'estudiantes, clau dins tot l'entramat de la Institució Libre d'Ensenyança, estava dirigida per Maria de Maeztu, germana de Ramiro de Maeztu, però no exactament en la mateixa ideologia que Ramiro de Maeztu, tot i que llavors podríem dir unes quantes coses, però bé. I, clar, la residència de senyorites no era només una casa d'hostes, no era només una residència, sinó que també darrere hi havia cursos, hi havia conferències, hi havia exposicions, hi havia laboratoris, hi havia la idea d'anar dotant en aquestes joves de classe mitjana benestant, de famílies il·lustrades, d'uns valors els propis de la institució. Matilde està un temps a la residència de senyorites, però no està massa temps perquè el mes de novembre de l'any 1923 cau malalta i, tot i que les cartes no se pronuncia el nom, perquè el nom de les malalties normalment no se pronuncia perquè és de mal gust, queda claríssim que el que té no és una altra cosa que tuberculosi. Té tuberculosi, malaltia molt greu. En aquella època ha d'abandonar els seus estudis, no els abandona del tot, ara ho explicarem, i durant una sèrie d'anys, de l'any 1923 a l'any 1927, se va traslladant, no entrarem en detalls, entre Madrid, Salamanca, on vivia el seu germà, Rubén, Segovia, on també vivia el seu germà, llavors torna a Madrid, però està matriculada a diverses universitats. Finalment no acaba la carrera. Jo en el llibre de l'any 2005 havia posat que sí, ara he descobert que no acaba els estudis, crec, estic pràcticament segur, no s'arriba a graduar, però arriba a fer així mateix bastantes assignatures i per anar acabant amb aquesta qüestió i passar ja a la República, hi ha algunes dades que parlen de la seva participació en la lluita estudiantil contra la dictadura de Primo de Rivera. Sabran vostès que en el tram final de la dictadura de Primo de Rivera la mobilització dels estudiants universitaris és essencial. Pareix que Matilde està vinculada d'alguna manera a la FUE, a la Federació Universitària Escolar, però no està del tot clar que realment arribés a tenir una participació important. Però, en tot cas, el que sí està clar és que quan arriba a la Segona República ella ja és una persona amb una consciència política notòria, progressista. D'altra banda, el juny de l'any 30 se casa amb Francisco López Ganivet, més conegut com Paco Ganivet, nebot d'Àngel Ganivet. Per tant, estem parlant també d'una família amb un perfil semblant, un perfil il·lustrat, progressista, de la burgesia. Ell és graduat en Belles Arts, Paco Ganivet, pintor, violoncel·lista, tot i que se guanyava la vida com a agent comercial, i el matrimoni tindrà dues filles. Carmen, nascuda l'any 1931, a la qual vaig tenir la immensa sort de conèixer i a més em va honorant la seva amistat fins a la seva mort, i Jacinta, nascuda l'any 1933, però que va morir en uns pocs mesos. Segona República. Arriba la Segona República i és quan Matilde Landa ja comença a tenir una militància política i social i ho farà d'entrada a través de dues organitzacions, dues entitats, que seran Mujeres contra la Guerra y el Fascismo i el Socorro Rojo Internacional. Anem a explicar què eren aquestes dues entitats. Tant l'una com l'altra són entitats que formen part de tot l'entramat de la Tercera Internacional, de la Comintern. És a dir, Mujeres contra la Guerra y el Fascismo aspira a mobilitzar les dones en la lluita contra el perill de guerra, contra el que representava la reacció, contra el feixisme internacional i les seves manifestacions reals o suposades en el cas d'Espanya, i també s'afilia al Socorro Rojo Internacional després, o al Socorro Roig Internacional, després de la Revolució d'Octubre de 1934, que com és sabut genera una repressió intensa, i ja en la fase final de la República ella passa a tenir un paper important dins el Socorro Roig Internacional, molt vinculada a dues figures clau de la final de la República i la Guerra Civil Espanyola, que són Vittorio Vidali, més conegut com a comandante Carlos, i Tinamo Dotti.
Anem a explicar qui eren ells dos, tot i que estic segur que molts dels presents els coneixeran. Vittorio Vidali, activista italià, agent de la Comintern, per alguns també agent de la NKVD, el qual ja és bastant més greu, al que se li atribueixen diversos assassinats. S'ha parlat des d'Andreu Nin fins... En fi, hi ha tota una sèrie de... Però, segons algunes versions, és un boc expiatori. O sigui, és una cosa una mica complicada i més va tenir un final de la seva vida molt vinculada a l'eurocomunisme italià. Per tant, és una figura complexa. Tina Bodotti, la seva companya, actriu, fotògrafa, model, italiana, però que va viure als Estats Units, va estar a Hollywood, i són dues figures, per tant, essencials, molt relacionades amb Matilde Landa. Abans d'entrar a la Guerra Civil, clar, hem introduït una qüestió que potser alguns de vostès els generarà un cert dubte o preguntes, és a dir, com és que aquesta jove, que ve d'un àmbit republicà burgès i parlant així de manera col·loquial, una mica pijo, se fa comunista. És això estrany? És això insòlit a l'Europa d'aquell temps? No, n'hi ha bastants que ho fan. És un fenomen relativament freqüent, se produeix bastant, que hi ha tota una sèrie d'intel·lectuals i gent de classe burgesa mitjana que per diversos motius se vinculen al moviment comunista en aquest període, en part per la fortalesa del mite soviètic, en part per el desencís que genera l'actuació d'altres forces polítiques i que fa que molta de gent se situï, gent que procedia d'aquests àmbits, se situï dins l'àmbit del moviment comunista. Per tant, no és molt freqüent, però n'hi ha casos bastants dins la línia d'allò que fa Matilde Landa en aquests moments. Aquí tenim algunes imatges de Matilde Landa de petita, una caricatura del seu pare, Rubén Landa Coronado, una altra foto de Matilde quan tenia entorn de 15 anys, Matilde i Julia Cosío, la filla de Manuel Bartolomé Cosío. Aquesta és la foto més cèlebre de Matilde, aquí tenia 16 anys aproximadament. Una foto a la colònia residència, que era on tenien casa seva Matilde Landa, Paco Ganivet i Carmen López Landa, la filla, seria l'any 33 aproximadament, aquesta imatge, i aquí tenim Tina Modotti i el comandante Carlos Vittorio Vidali. Guerra Civil. De 7, de 8, de 9 de juliol de 1936, aixecament contra la República, comença la Guerra Civil i, com és sabut, la Guerra Civil espanyola genera una intensa mobilització de les dones a l'Espanya republicana sense precedents. Les dones, moltes d'elles, entren dins l'àmbit públic, dins l'esfera pública. Ara bé, molt sovint, com és conegut, ho fan dins una sèrie d'esferes, com són la costura, la cura, en els infants, en els malalts, etc., que d'alguna manera se relacionen amb el que habitualment s'havien considerat les seves habilitats genèriques. El que passa és que passen de fer-ho d'un àmbit privat a un àmbit públic. I al mateix temps també tenim, això és la gran massa de dones a l'Espanya republicana, però també tenim una minoria que s'incorpora de ple a l'activitat política, de vegades amb activitats de gestió. El que passa és que activitats de gestió molt sovint vinculades amb aquests àmbits que hem dit, o semblants, i d'altres fins i tot arriben a prendre les armes. Doncs bé, podríem entrar en aquesta qüestió que és apassionant, però no ho deixo aquí, no? El tema de les limitacions o els ombres i llums en la participació de les dones a l'Espanya republicana, però, perquè hem d'anar avançant, jo diria que el cas de Matilde Landa i el cas de Tina Modotti és bastant representatiu d'aquestes característiques en les que hem emmarcat la participació femenina durant els anys de la Guerra Civil, és a dir, una participació important, una sortida a l'esfera pública, en el seu cas amb activitats de gestió, però especialitzades en uns determinats àmbits que, atenció, són importants, és a dir, l'ajuda, la sanitat, els refugiats, la propaganda antifeixista no tenen per què considerar-se àmbits secundaris respecte a disparar en el front. També se guanya la guerra amb aquests altres àmbits que hem dit.
Bueno, què fan? Quan esclata la guerra, Matilde i també Tina Modotti s'enrolen dia 21 de juliol en el batalló femení del 5º Regimiento de Milicias Populares i la seva activitat se centra en l'anomenat Hospital Obrero de Cuatro Caminos o Hospital de Maudes, que era a Madrid, on se crearà el Sanatorio de Milícies Populares. Clar, tot això té una importància notòria perquè, clar, hem de tenir en compte que quan comença la guerra, la república se queda pràcticament sense exèrcit, com és sabut. I el fet de quedar-se sense exèrcit, en alguns casos, és particularment greu perquè la república s'ha de dotar de serveis sanitaris. Els metges militars, molts d'ells, fugen, se passen a l'altra banda, s'amaguen, i la república té ferits, té morts i no té serveis sanitaris. I, per tant, és el Socorro Rojo, al començament de la guerra, el que organitza tots aquests serveis sanitaris per ajudar, per tenir, per guarir en aquests ferits. Sabem que Matilde i Tina fins i tot reben instrucció militar, però molt elemental, fins i tot més elemental que la que rebien la major part dels milicians, que ja era molt elemental. Però bé, la seva activitat se centra aquí, en l'Hospital Obrero de Cuatro Caminos o Hospital de Maudes, que per cert, si van vostès a Madrid, els hi recomano que el vegin, perquè existeix encara, és impressionant, està a Cuatro Caminos, i és un edifici enorme, amb una gran lluminositat, que s'utilitzava com a lloc per guarir, però d'aquella manera gent malalta ja de molta edat, però sense massa activitat, i comença la guerra, el 5º Regimiento ocupa aquest local i repeteix, el converteix en el Sanatorio de Milicias Populares, on són guarits molts de milicians, que són ferits a la Sierra de Guadarrama. I aquí Matilde Landa és la cap de personal d'aquest Sanatorio de Milicias Populares de Cuatro Caminos. Bé, el mes d'octubre, Matilde, del 36, passa a estar al capdavant com a inspectora d'hospitals de la Comissió Nacional de Sanitat del Socorro Rojo Internacional, que tenia la seva seu en el carrer José Abascal 21 de Madrid. I en aquest sentit, aquí tenim el seu carnet del 5º Regimiento, com podem veure, del 21 de juliol del 36, i aquí tenim aquesta foto, de la qual vaig tenir notícies gràcies a l'amabilitat de la bona amiga Cristina, que me va donar a conèixer l'existència d'aquesta foto, que està a l'Arxiu Històrico Nacional, i que era una foto que havia de sortir a ABC, i Matilde és aquesta que està més a la dreta, i és una foto presa a Madrid, en el carrer Abascal, on estava la Comissió Nacional de Sanitat, jo crec que és d'octubre del 36, i havien d'organitzar una expedició per dur productes farmacèutics a Alacant, des de la Comissió de Sanitat. I Matilde va viatjar a Alacant i me consta que ho va fer a finals d'octubre de l'any 1936. Per tant, veiem que està començant a tenir unes posicions, unes activitats d'una importància notable. Novembre del 36. Els nacionals són a les portes de Madrid. Com saben vostès, això provoca la retirada d'una bona part de les institucions de la República que venen cap a València, València, capital de la República. El govern, però no només el govern, també altres institucions i entitats, i el Socorro Rojo també. El Socorro Rojo, el seu comitè executiu nacional se trasllada a València i amb ell Matilde Landa, i a partir d'ara Matilde a València ja el mes de novembre continua col·laborant amb Tina Modotti, però la trobam al capdavant de la Comissió de Sanitat del Socorro Rojo Internacional. Ara ho parlava amb la Cristina, que a mi me surta que les comunicacions eren en el carrer Socorro Rojo 7, que era el carrer de l'Abadia de Sant Martí. Després en poden parlar, o si ho vols dir ara, la precisió al respecte que em deies.
Era la seu de Socorro Rojo Internacional d'un espai obert als refugiats i refugiades. L'oficina sí que la teníem primerencament en Montornès 1, que també passarem ara després, farem un petit recorregut, i aquest espai és que és una illa de cases perquè tota l'església és l'espai dels refugiats. Inclús n'hi ha fotografies, si no recorde malament, de Finezas, que es veu la portada principal en l'entrada, però té més entrades i clarament és un espai molt gran que possiblement, clar que sí, tindrien més espais per a oficines, perfectament. Bueno, per tant, ho tenim molt a prop i podem imaginar que era un espai, per tant, realment impressionant, no? I que formaria part d'aquest ús que es fa a la zona republicana, de vegades dels espais de l'Església Catòlica se'ls hi dona una altra funció. Bueno, és una tasca de molta transcendència. Perquè se faci una idea, en aquell moment Matilde Landa està al capdavant de 275 hospitals que té el Socorro Rojo Internacional a tota l'Espanya republicana, hospitals que de vegades s'han sortit del no-res. I ella és la que decideix la distribució de recursos, el nomenament de personal. És a dir, estem parlant d'una dona que està exercint unes funcions d'una gran importància en aquest moment. També s'encarrega de comprar material sanitari en Natina Monotti a França i dur-lo a Espanya, a l'Espanya republicana, és una tasca important. Un dels aspectes particularment interessants de la tasca de Matilde Landa en aquests mesos és l'atenció hospitalària als voluntaris de les brigades internacionals, que són molts d'ells ferits que estan lluitant en primera línia al front de Madrid, hi ha molts de ferits, i tenim dades sobre la presència de Matilde Landa a finals de l'any 36 a Castelló per cercar un lloc on instal·lar un hospital pels brigadistes, i aquest hospital s'instal·larà a començaments de l'any 37 a Benicàssim, i tenim tota una sèrie d'agraïments que les grans figures de medicina del Socorro Rojo Internacional, com el doctor Neumann o Oscar Telge, que era un metge búlgar, agraeixen a Matilde Landa, que ha estat la persona que ha fet possible aquesta activitat. Per tant, estem parlant d'una activitat clau, no? És a dir, els ferits del principal suport internacional que tenia en aquest moment la República. També tasques, per exemple, d'evacuació de dones embarassades des de Madrid cap a la Casa de la Maternitat de València, etc. De tota manera, arriba el febrer del 37, el Socorro Rojo fa un congrés a València, un ple, el 7 i 8 de febrer a València, i coincidint amb aquest ple, Socorro Rojo deixa d'exercir les competències que tenia en matèria de sanitat, perquè, és lògic, s'està constituint l'Exèrcit Popular de la República que reemplaça les milícies. I clar, no té sentit que un exèrcit tingui derivada la sanitat i els hospitals de guerra al Socorro Rojo, no és la seva funció. Per tant, l'Exèrcit Popular de la República assumeix aquestes funcions, però Matilde Landa, per tant, la Comissió de Sanitat desapareix, però Matilde Landa és posada al capdavant de la Comissió Nacional d'Ajuda, que és una entitat clau també dins el Socorro Rojo, que s'encarrega d'altres àmbits d'actuació, sobretot l'ajuda als refugiats de guerra, que cada vegada són més, i també molt en particular a la qüestió de les colònies escolars, és a dir, els infants que són traslladats perquè són refugiats o perquè són infants, nins, que són a Madrid, el Madrid bombardejat, que els traslladen cap al País Valencià perquè estan més segurs. Bé, ella s'encarrega una mica de tota aquesta activitat, però atenció, és molt interessant destacar que Matilde Landa no és només una buròcrata, és a dir, no només s'encarrega de la gestió de tot això, sinó que també fa feina a peu de carrer. I d'aquesta manera, al febrer de l'any 37, i és un dels episodis més coneguts, trobam a Matilde Landa i a Tina Modotti a Màlaga, el febrer del 37. Coneixeran vostès la història de Màlaga el febrer del 37. Màlaga és ocupada pels nacionals el mes de febrer del 37, és una catàstrofe per a la República, milers de persones, joves, vells, dones, homes, infants, per la carretera de Màlaga a Almeria mentre són bombardejats per l'aviació feixista
o per la Marina franquista, i cap a Almeria, doncs bé, Matilde Landa és enviada, que acaba de ser nomenada al capdavant dels refugiats, juntament amb Tina Modotti, i juntament amb el doctor Bethune, que és una figura molt important també, un metge canadenc, que és el primer que fa transfusions de sang mòbils en el món, un heroi nacional a la Xina on va morir després, bueno, doncs són els que s'encarreguen sobretot de l'ajuda als refugiats de Màlaga. I l'activitat que realitza Matilde a Màlaga és prou coneguda i prou reconeguda, de tal manera que hi ha tota una sèrie de fets que a mi me va resultar molt curiós veure aquestes alegries també que de vegades tens en la investigació, que veus com les fonts coincideixen, les fonts orals i les fonts escrites. Doncs bé, a mi m'havien contat que Matilde Landa havia tingut un paper essencial en un determinat moment, quan hi ha una situació de pànic, s'ha de traslladar els refugiats des de les zones de màxim perill, que són bombardejades, cap a Almeria, i se produeix la situació que de vegades hi ha, que és que hi ha un ordre de preferències perquè determinats grups de població siguin els que preferentment van en els camions, n'hi ha d'altres grups de població que no accepten això, se produeix un conflicte molt greu, doncs bé, a Matilde Landa, que era molt suau però que al mateix temps era molt ferma, se planta allà i aconsegueix posar ordre. No? Això m'ho havien dit fonts orals i després em vaig trobar un document que deia exactament això. És a dir, que destacava com Matilde Landa havia posat serenitat i en la seva fortalesa havia evitat que això derivés en una catàstrofe. Bueno, l'episodi de Màlaga de tota manera afecta a Matilde, física i psíquicament, se parla de la possibilitat de traslladar-la a l'estranger, però ella no vol. Dia de 8 de febrer, novament la trobam a València, la trobam al capdavant de les colònies infantils que se van instal·lant a Castelló i a Alacant. Coneixem, per exemple, el cas d'un alberg a la platja de Malvarrosa, on Matilde Landa posa a Cruz Diz, una altra figura important, al capdavant d'aquest alberg, on van sobretot nins evacuats des de Màlaga. Després va Matilde a una conferència a París, torna a Espanya i a Espanya participa el juliol de l'any 1937 en el Congrés d'Intel·lectuals Antifeixistes, segon Congrés Internacional d'Escriptors en Defensa de la Cultura, on hi ha les grans espases de la intel·lectualitat mundial d'aquell moment. Doncs bé, Matilde intervé a València dia 10 de juliol amb una conferència, amb una ponència en la qual reivindica figures com Federico García Lorca, com Leopoldo Alas, que havien estat objecte de la repressió a la zona feixista. Per tant, Matilde està aquells dies novament en contacte amb la intel·lectualitat. També participa, a Madrid se fa el juliol, 23-25 de juliol, un Congrés Popular de Solidaritat i Matilde Landa gestiona la participació d'Antonio Machado, d'això també me'n vas posar tu sobre la pista fa uns anys. Ja veig perquè som tan amics. Resulta que, com saben vostès, Machado residia a Rocafort, 12 quilòmetres de València, i jo crec que Matilde va anar a visitar-lo a casa seva, no el va trobar, dia 22, i Machado, de tota manera, li va remetre una nota de disculpa a Matilde i també un discurs perquè Matilde, perquè se llegís en aquest congrés, però jo no crec que Matilde anés en aquest congrés, no hi ha cap dada que ho indica. Jo crec que ella va fer en fi, en els llibres de les 50, que se diu 40 dones republicanes de València en parla una mica d'aquesta qüestió, el llibre de la Cristina. Bé, per tant, és un episodi també interessant. I després Matilde participa en una altra conferència nacional sobre refugiats que té lloc dia 12 de setembre del 37 a la Universitat de València. I en aquesta conferència, que aquí hi ha aquesta foto molt cèlebre, una foto semblant va sortir a l'ABC en portada, Matilde està a la mesa presidencial d'aquesta conferència sobre refugiats a València de setembre de l'any 37. Poden veure l'aspecte de gravetat que té en aquest moment el seu rostre.
que té poc a veure amb aquells altres que hem vist anteriorment. Clar, no m'estranya, el problema dels refugiats en aquell moment és realment impressionant. Estava caient al nord, havia caigut el País Basc, havia caigut Cantàbria, estava a punt de caure Astúries. Només a Catalunya en aquell moment ja hi havia 500.000 de refugiats, per tant és un problema de primeríssima magnitud i, de fet, poc després d'aquesta conferència i quan Astúries està a punt de caure, Matilde o l'envien o ella ho demana. Jo el llibre de l'any 2005 deia que ho demana, ara crec que és que la van enviar, és igual, ella estava al capdavant de refugiats i ha d'anar, se projecta que vagi a Gijón a evacuar des de Gijón cap a França. Si saben vostès una mica el mapa de la Guerra Civil Espanyola, recordaran que hi havia el nord, que estava aïllat de la resta del territori republicà, i havia caigut el País Basc, havia caigut Cantàbria, i quedava un trosset d'Astúries, i quedava Gijón, regió esquerrana per excel·lència, clar, un drama, no? Perquè ja sabien el que passaria, que és el que va passar quan entressin els nacionals. I clar, s'intenta organitzar una evacuació des de Gijón, de fet se fa, Matilde intenta arribar-hi però no ho aconsegueix perquè no era fàcil. Se'n va a França, perquè clar, no se podia anar d'una altra manera, havien d'anar a França, i des de França intentar arribar amb vaixell a Gijón, però no pot arribar, però fa aquest darrer intent. Però després d'això poden imaginar que la seva salut cau en picat i de fet està a un sanatori durant un temps. És la dada que tenim, però tanmateix, a començaments de l'any 1938, trobam a Matilde Landa a Barcelona. A Barcelona, al capdavant de la delegació del Comitè Executiu Nacional del Socorro Rojo Internacional a Catalunya, perquè atenció, el Socorro Roig de Catalunya era una entitat diferent del Socorro Roig d'Espanya en aquell moment. Era com el PC i el PSUC, i per tant hi havia una delegació nacional del Socorro Roig d'Espanya a Catalunya, i ell està al capdavant, però clar, té mala sort, perquè clar, arriba a començaments del 38, i què passa? Al març-abril del 38, vostès ho saben molt bé, és a dir, els nacionals ocupen el que quedava a Aragó de la zona republicana, ocupen Lleida dia 3 d'abril, arriben a Vinaròs dia 15 d'abril, penetren dins territori del País Valencià, per tant, la Catalunya republicana queda aïllada de la resta del territori republicà, situació realment greu, i ens consta que Matilde encara fa una altra d'aquestes missions a peu de carrer a la zona de Lleida. Va a Lleida a ajudar a refugiats republicans de Lleida que se'n van cap a Barcelona. Abril de 1938. Què passa després d'això? Després que els nacionals s'arribin a la Mediterrània. Bé, a nivell polític hi ha un canvi important a l'Espanya republicana, o un fet important a l'Espanya republicana, que és el segon govern de Juan Negrín. El govern d'Unió Nacional de Juan Negrín, a partir d'abril del 38. El govern basat en els 13 punts, el programa dels 13 punts. El programa dels 13 punts que, resumint, què era? Resumint, era l'Espanya republicana ha de mantenir la resistència a ultrança. Encara que sembli que s'ha perdut la guerra, no. Resistència a ultrança. En quin objectiu? En l'objectiu de forçar una negociació, tot i que això no se diu, però en la pràctica la idea és forçar una negociació. En quin objectiu? Mantenir la democràcia, retirar de tropes estrangeres, que no hi hagi represàlies a acabar de la guerra. Clar, això precisa una gran operació de propaganda, tant interior, tant cap a dins, cap a la població civil i els soldats de l'Espanya republicana, recordaran aquells cartells de soldados resistit, com cap a l'exterior. És a dir, convèncer a l'opinió pública internacional i als governs aliats que fins a aquell moment havien deixat a l'Espanya republicana d'aquella manera, que han de donar suport a l'Espanya republicana, perquè l'Espanya republicana és la democràcia front al feixisme. Per què dic tot això? Perquè amb aquest nou canvi de govern passa a tenir una funció essencial una institució de l'Espanya republicana que era la subsecretaria de propaganda
la que s'encarrega de vendre tot això dins Espanya i fora, que a més ara passa a estar sota la gestió directa del Partit Comunista d'Espanya, que és en aquest moment el principal aliat d'en Juan Negrín. I al capdavant de la subsecretaria de Propaganda hi ha l'arquitecte Manuel Sánchez Arcas i dins el seu equip hi ha Matilde Landa. Fitxa a Matilde Landa. I Matilde Landa, a més, a partir de l'estiu, primer treballa dins la subsecretaria de Propaganda com a alta funcionària, però a partir de l'estiu, després de la caiguda de Castelló, que evidentment és un cop encara més dur per la República crea dins la subsecretaria de Propaganda una nova institució que és la Delegació d'Informació Popular, al capdavant de la qual se situa Matilde Landa. Quina és la funció de la Delegació d'Informació Popular que dirigeix Matilde Landa? Doncs és convèncer sobretot a la gent de les zones rurals de l'Espanya republicana de que cal mantenir la resistència, perquè clar, les zones rurals fins en aquell moment havien quedat al marge de la propaganda republicana. I Matilde organitzarà entre novembre del 38 i gener del 39 tota una sèrie de conferències populars d'informació dins el que és la zona centre-sud de la República, el qual té gràcia perquè ella era a Barcelona, però s'ha de traslladar a Madrid per el que és la zona centre-sud. La zona centre-sud era des de Madrid cap a València i Alacant. Totes aquestes províncies, perquè clar, a Catalunya la Generalitat tenia competències en matèria de propaganda. Per tant, Matilde organitza a finals del 38 i començaments del 39 conferències d'informació popular i va a Alacant, va a València va dues vegades, però també va a Cuenca, va a totes les províncies de Almeria, totes les províncies de la zona centre-sud, on se reuneix amb aquests delegats que hi ha a cada poble que el que fan és transmetre consignes a la població rural. Els camperols han de defensar la república t'ha donat la terra, etc. Sembla que és en aquesta època quan Miguel Hernández li dedica un poema, el poema a Matilde, que no parla d'ella, l'únic que ha d'ella és aquest títol, és un poema, evidentment, de combat, d'agitació, però que ens indica sabem que des de l'any 37 se coneixien, com a mínim, per tant, hi ha una relació molt forta. Per tant, Matilde està esdevenint un personatge ja important, un personatge ja realment notori. Bueno, arribam al final de la guerra i Matilde resulta que se'n va a Barcelona del 19 al 25 de gener del 39. Està a Madrid i el 19 de gener se'n va a Barcelona. S'havia de tenir molt de caràcter per anar-se'n a Barcelona dia de 9 de gener. Nacionals s'havien ocupat Tarragona. Estaven a 80 quilòmetres de Barcelona. I Matilde se'n va a Barcelona, està del 19 al 25, no sabem molt bé què fa, però imaginem que té unes reunions importants i quan els nacionals, el dia abans que els nacionals ocupin Barcelona, que l'ocupen dia 26, Matilde se'n torna una altra vegada a la zona centre-sud i en aquells mesos que falten, finals de gener i tot el mes de febrer, encara està amb el Servei d'Informació Popular. Encara a finals de febrer, principis de març, propaganda del Servei d'Informació Popular, Matilde Landa al capdavant. Però bueno, clar, per què? Perquè s'havia d'intentar resistir com fos, que era el que defensaven Negrín i el PC. Però què és el que passa? Vostès ho saben, el 6 de març, 5 de març, té lloc el cop d'estat d'en Casado i a partir d'aquí ja s'enfonsa totalment l'Espanya republicana i sembla a finals de març quan Matilde Landa és posada al capdavant del comitè provincial del Partit Comunista d'Espanya que ha d'organitzar la resistència d'una vegada clandestina, una vegada que hagi caigut Madrid, una vegada que els nacionals hagin ocupat Madrid i hagi acabat la guerra. Per tant, i abans de passar ja el que serà el tram final, la tercera part, la fase de la postguerra, finals de març del 39, Matilde Landa és la màxima responsable en aquests moments pràcticament de la clandestinitat a tota Espanya comunista, perquè el Comitè de Madrid pràcticament té tasques d'enllaç amb altres zones i per tant té un paper realment notori.
Bueno, aquí tenim imatges de Miguel Hernández, el poema cèlebre de Miguel Hernández. Veuen vostès com Matilde el seu aspecte cada vegada és més complicadet. Abril del 39. Què passa amb aquest comitè al capdavant del qual hi havia Matilde? Que cau en 4 dies. El 4 d'abril del 39 la detenen, lògic. No era ella la persona més adequada per posar-se al capdavant d'això. No tenia experiència, ja hem vist, no havia tingut mai, no havia estat mai una dirigent política. No sabia res de clandestinitat i és que l'envolten tampoc, cauen tot d'una. Per tant, és un exemple de la mala organització del Partit Comunista i d'altres partits de la resistència antifranquista. És detenguda i està d'abril a setembre del 39 a la Direcció General de Seguretat de la Puerta del Sol, allà on ara Ana Sánchez Ayuso. Sánchez, no. Díaz, això mateix. Bé, on hi ha... Sí. Ella està allà detenguda, no la torturen, però la tenen a una cel·la sense llum durant 6 mesos, el qual ja n'hi ha. I finalment, al setembre de l'any 39, passa a la presó de Ventas. La presó de Ventas, com és conegut, era la presó de dones més massiva que hi havia en aquell moment a Espanya, 10.000 dones, se parla de presó de Ventas com un autèntic magatzem de dones, les dones allà enmig del carrer, enmig dels passadissos, unes condicions terribles des de tots els punts de vista. Feia poc que havien estat executades les 13 rosses, que fa Matilde quan arriba el mes de setembre del 39 a Ventas, pues esdevé una de les preses de referència més importants del Partit Comunista d'Espanya i organitza ja la Oficina de Penades, que és una oficina que s'encarrega de gestionar sol·licituds per commutar penes de mort. És a dir, cada dia hi ha execucions, cada dia hi ha condemnes de mort, i clar, el fet de crear una oficina, que era res, un caixó, una cadira i una màquina d'escriure, que s'encarrega de redactar instàncies per demanar la commutació de les penes de mort, evidentment, això dota d'una gran... O sigui, dona esperances, dona ànims, fa que una presó en la qual les dones estaven en una situació absolutament desesperada, i clar, tot això evidentment fa que Matilde Landa passi a ser en aquests moments una dona molt popular. Les preses de Ventas se refereixen a ella com la madre de les penades, passa a ser realment la figura més coneguda, més popular, que estava dotant d'esperança, que estava convertint-se d'alguna manera en la responsable d'una teràpia individual i col·lectiva. És veritat que sembla que no varen salvar la vida massa gent. Alguna de les que se va salvar va ser la cèlebre dinamitera del poema d'en Miguel Hernández. Però bueno, esdevé un símbol de la resistència. Un moment en què no hi havia pràcticament cap altra opció de plantar cara en aquell estat de coses. Tanmateix, ella mateixa és condemnada també a mort, se li fa un judici el mes de desembre de l'any 39, se la condemna a mort i a partir d'aquí serà la seva família, i en concret la seva germana gran Aida, que era l'única que havia quedat a Espanya, n'hem parlat abans, que fa tota una sèrie de gestions i gràcies a influències derivades de la institució aconsegueix que li commutin la pena de mort i arran d'aquesta commutació de la pena de mort, Matilde Landa és enviada a Mallorca. És enviada a Mallorca el mes d'agost de l'any 1940, perquè clar, una vegada que li havien commutat la pena de mort, consideren que l'han de dur a un lloc lluny de la península i l'envien a Mallorca. Aquí tenim imatges de Ventas i ja entrant en la recta final, Matilde arriba l'agost de l'any 1940 a la presó de dones de Palma, on estarà fins al mes de setembre de l'any 1942. Com era aquesta presó de dones de Palma? Pues era una presó espantosa, segons totes les dones que hi varen passar. Els hi recoman molt, si no coneixen, el llibre de Tomasa Cuevas, els llibres de Tomasa Cuevas, una
perquè ens agrada la història oral, és el súmum. És una senyora que va estar tancada i que als anys 70, sense tenir cap formació acadèmica, ni ho necessitava per res, va entrevistar a moltes de les seves antigues companyes i ho va publicar. Són llibres preciosos. Bé, i allà les dones que havien estat a diverses presons d'Espanya, perquè hi havia en aquella època allò que se deia el turisme penitenciari, passaven d'una presó a una altra, coincideixen en dir que la presó de dones de Palma era la pitjor, per l'alimentació, per la higiene, per molt de motius. Us hi podria contar, citar referències concretes, però no crec que faci falta. Bueno, clar, en aquest moment Matilde Landa necessita, com altres preses, tenir algun tipus de suport exterior. I per ella el seu suport serà Miquel Ferrà, escriptor mallorquí de l'escola mallorquina, un senyor més aviat conservador i catòlic, però antifranquista, que li proporcionarà tota una sèrie d'ajuts, li proporcionarà llibres, i fins i tot tenim un fet que a mi personalment el trobo molt curiós i molt interessant, que és que Matilde Landa explica una de les cartes que està aprenent català. Està aprenent català perquè s'ha interessat molt amb els llibres de Miquel Ferrà i que hi ha una altra presa, no coneixem el nom, que li està ensenyant català, la qual cosa ens indica una sensibilitat respecte a aquesta qüestió que és molt d'agrair. Bueno, ella participa en les activitats de resistència que hi ha a la presó de dones de Palma, que no és tan grossa com la que hi havia a Ventas, però també n'hi ha, és a dir, hi ha grups de dones comunistes que se reuneixen, que distribueixen informacions, propaganda, ajuden a les que estan en una pitjor situació, reparteixen aliments entre elles, però per un altre costat hi ha la pressió de les autoritats, pressió que en el cas de la presó de dones de Palma és sobretot en el sentit religiós. En aquell moment hi havia moltes presons de dones que estaven administrades per l'Església, i en concret a la presó de dones de Palma, totes, i la presó de dones de Palma també. I la pressió de les monges i del capellà de la presó i de les autoritats religioses anirà adreçada, quan saben que Matilde Landa no està batejada, posen els seus ulls damunt ella. Perquè, clar, una figura tan important que no estigués batejada, i comencen a aspirar a un objectiu que s'aconseguir el seu bateig, la seva conversió al catolicisme. Per quin motiu? Per infringir una derrota moral categòrica a les preses. Pensem que hi havia hagut l'any 42 una altra, Regina García, que era una socialista, destacada dirigent, que s'havia batejat i li havien dedicat una portada de Redención, la revista que se distribuïa entre els presos a Espanya i els funcionaris. I davant d'això hi haurà una pressió enorme perquè Matilde Landa se converteixi al catolicisme, perquè Matilde Landa s'abatiï. Primer parlen amb ella, però a partir d'un cert moment li envien dones d'Acció Catòlica, com una tal Bàrbara Pons, que se reuneixen amb ella, etc. Però a partir d'un cert moment se combina aquest intent de convenciment amb sancions. I tenim tota una sèrie de documents elaborats pels mateixos funcionaris de presons que ens ho indiquen. La deixen sense escriure cartes, li prohibeixen escriure cartes, la tenen aïllada durant 2 mesos, etc. I arriba un moment en què arriben a la conclusió que no hi ha res a fer, que no donarà el seu braç a tòrcer, i tota una sèrie de documents, d'informes dels mateixos responsables de la presó d'aquest moment parlen de Matilde Landa como comunista, castigada por su propaganda cautelosa comunista, muy peligrosa por su convicción comunista, se intentó atraerla al campo católico, resultó negativo, i davant d'això, després de les diverses sancions, se dona l'ordre de traslladar-la a Tenerife. Dia 8 de setembre de l'any 1942, traslladada a Tenerife, sancionada por su conducta. Però 10 dies més tard, dia 8 de setembre, és suspès aquest trasllat a Tenerife. Per què? Perquè semblava
que Matilde Landa, almenys les autoritats de la presó, creuen que ella canviarà d'opinió, que ella finalment sí que s'abatirà. Què havia passat? Sembla, segons conten les preses que hi havia, que la sotmeten a un xantatge atroç. Li diuen que si no se converteix al catolicisme, si no s'abatia, privaran en els infants que hi havia, els nens petits, els nadons que hi havia, que moltes preses tenien, d'uns aliments suplementaris que els hi oferien. Això la col·loca en una situació molt terrible, amb un dilema terrible, i és dins aquest context que la tarda del 26 de setembre de l'any 42 cau des d'una galeria de la presó i al cap de 3/4 d'hora mor. I una vegada, mentre agonitzava, és batejada in articulo mortis, és a dir, a punt de morir. És a dir, la bategen quan ella no s'entera de res i li administren sacraments i la fan catòlica. Bueno, què va passar? Què és el que va passar? És difícil de saber. L'hipòtesi més probable, i jo crec que hi ha un cert consens de que pràcticament segur, molt probable, fins i tot la família o una part de la família ho va assumir, és que va ser un suïcidi. Va ser un suïcidi induït davant les pressions que li estaven fent per convertir-la al catolicisme. Això va generar la indignació de la família. Hi ha cartes d'Aida Landa a Miquel Ferrà també molt durs en aquest sentit, i el 30 de setembre de l'any 43 la presó de dones de Palma és tancada, com d'altres que hi havia en aquell moment, perquè hi ha una reorganització de serveis penitenciaris. Aida Landa escriu a Miquel Ferrà aquell dia, 30 de setembre del 43, ya ha tenido noticias de la salida a las reclusas de este penal, pobre hermana mía, ¿por qué no la dejaron ir a Canarias? Hubiera sido su salvación cuando la trasladaron, y no en el final, sino en el principi. ¿Qué infamias se cometen? Algún día se aclararán porque la verdad tiene tanta fuerza. Bé, i ja per acabar, aquí tenim imatges de Matilde Landa, és aquesta d'aquí, la que està davall de la columna, i altres són dones de la presó. Això és ella, això és la seva tomba a Palma, que es pot visitar. Clar, amb la mitització, oblit, recuperació 1942-2022. Matilde esdevindrà un símbol en funció mobilitzadora, perquè és fàcil d'explicar. El Partit Comunista, com totes les organitzacions que lluiten en la clandestinitat, ha de fer front a una repressió terrible durant els anys del franquisme i necessita homes i dones que siguin emblemes, mobilitzadors, que siguin exemples pels seus militants. I alguns noms són molt coneguts: Aida Lafuente, Lina Ódena, Las 13 Rosas, Cristino García, Julián Grimau, que són símbols que formen part de l'imaginari col·lectiu d'un militant clandestí que havia de pensar: estic rebent pallisses, però he de resistir perquè Julián Grimau lo hizo. I és molt fàcil, des de la perspectiva actual, fer broma d'això, però no és cap broma. És a dir, s'ha d'entendre que les organitzacions clandestines utilitzen, evidentment, aquests personatges històrics per transmetre uns valors a la seva militància, el qual, evidentment, pot implicar que la trajectòria o la biografia d'aquests personatges històrics de vegades va acompanyada d'exageracions, etc., però també és lògic que les organitzacions clandestines facin aquest tipus d'actuacions perquè és el que necessiten per poder mantenir el valor, per motivar a la seva militància. I el cas de Matilde Landa és un cas paradigmàtic i durant els anys 40 hi ha tota una sèrie d'escrits que surten a la premsa on ella, la premsa antifranquista, la premsa clandestina, on poden veure que ella ocupa un lloc molt important dins la jerarquia darrere Lina Ódena, Aida Lafuente, Juanita Rico, etc. És vera que a partir dels anys 50 això davalla un poquet, però tanmateix persisteix, perquè posar un exemple, Manuel Vázquez Montalbán explicava que ell l'any 1961 va ingressar en el Partit Socialista Unificat de Catalunya perquè el seu pare li havia parlat de Matilde Landa. Per tant, això demostra que encara, començaments dels anys 60, per transmissió oral, continua existint aquest referent. A final del franquisme, anys 70,
Jo crec que Matilde Landa era coneguda fonamentalment dins el col·lectiu de dones que havien estat preses, molt important, per exemple, a zones com Madrid. Jo vaig veure, a començament dels anys 90, parlant amb preses i finals dels 80 de la zona de Madrid que tenien el cartell de Matilde Landa al costat del cartell de Passionària, és a dir, en el mateix nivell, és a dir, era encara una figura molt reconeguda, molt important, molt apreciada. Evidentment, la recuperació i la ressignificació s'ha produït sobretot ja des de finals del segle XX i començaments del segle XXI, començant per la tasca de la historiografia, però acompanyada també d'aportacions procedents de l'escriptura creativa, de les arts i reconeixements públics. Matilde Landa ha estat objecte, per exemple, ha estat personatge a novel·les d'en Vázquez Montalbán, d'Eduardo Galeano, se li han dedicat obres de teatre, se li han dedicat documentals i se li ha dedicat fins i tot una cançó de barricada a l'àlbum La Tierra està sorda, on és una de les cançons més destacades. També, dins l'àmbit de l'activisme i cívic del reconeixement institucional, se li han fet homenatges i se li han dedicat carrers a Badajoz, a Palma i a Madrid també. A Madrid, a Manuela Carmena, se li va dedicar un carrer l'any 2018. En definitiva, i ara sí que ja cap, penso jo que s'ha anat a poc acomplint aquell desig que abans comentava, expressat per Aida Miquel Ferrà al setembre del 43, i la veritat ha anat demostrant la seva extraordinària força. Aviat, el pròxim 26 de setembre, se compliran 80 anys de la mort de Matilde Landa. Diverses entitats anuncien la celebració d'actes commemoratius, tant de bo que arribin a bon port aquests objectius, aquests actes plantejats, i que contribueixen a difondre una mica més la seva figura, a debatre críticament el seu llegat i que s'aclareixin d'una vegada per totes les incògnites que encara queden d'aquest terrible esdeveniment de la nostra història. Bé, poca cosa més i moltes gràcies per la seva atenció. Moltíssimes gràcies, David. Bé, torn de paraules. Teniu alguna qüestió que plantejar? Algo que ha quedat, a lo millor, no sé, que tingueu més curiositat per ampliar encara aquesta extensa intervenció del professor David Girard sobre Matilde Landa? Penseu? Jo sí que volia comentar-te el tema que vas treballar de les cartes que Matilde Landa feia a la seva filla, no? És una part més humana i pot ser també força interessant, no? Inclús com ella va poder escriure aquestes cartes, no? Sempre he tingut aquesta, primer, no tant de curiositat, sinó que m'assombrava també com ella va tindre aquesta història epistolar, no? En una xiqueta petita. Si te sembla? Sí, clar, no tinc temps de parlar d'aquest tema, és interessant, perquè clar, hi ha una col·lecció extensíssima de cartes que comença l'any 1937